aquí. Si en algun moment et veus molt bé, Edu, el que pots fer és girar-te i anar-nos gravant. I Marqueu, amb la pinça... Hem d'anar cap allà. Bueno, hem anat pel barri de la Barceloneta, l'hem conegut una miqueta i és més punyatero del que sembla, Crec que estan entre 71 i 72 metres. Aneu a canviar-vos? Ja hem passat l'Equador, La cursa ha sigut bestial, molt bé. Igual s'ha d'anar a la xapa, Ja les preses a més són molt petites. Mà dreta, mà dreta. Ja, mà dreta. He dejado de algo. Sí, te lo he oído.